Aquest centre esportiu de Cardedeu ha optat per omplir la seva piscina amb aigua salada. Això vol dir que no s'utilitzen productes químics i en el seu lloc se li afegeix sal. D'una banda es redueixen els riscos de manipular químics i de l'altra, com que la concentració de sal és molt semblant a la d'una llàgrima, aporta una sèrie d'avantatges respecte a les altres aigües. El primer de tot és que és molt beneficiós per tot tipus de gent que tingui problemes amb pells sensibles, pells atòpiques, també afavoreix que no irrita els ulls, no irrita la pell i no malmet tot el que seria la roba de bany. A més, el centre pot obrir les portes a nous banyistes que fins ara no podien accedir a la piscina per problemes de pell. De moment, la de l'Squash és la primera piscina d'aigua salada del municipi, però es tracta d'una tendència que cada vegada s'anirà generalitzant més. El cost de fer-ne la instal·lació és considerable, però a llarg termini acaba sent més econòmic.